seria l'hora de buscar bonificacions, que potser és el que els comerciants i els restauradors és el que busquen. Crec que en el comerç se'l pot ajudar de diferents maneres. Els diners que cobrem a la nostra ciutadania amb impostos i amb taxes, doncs si ens sobren vol dir que hem cobrat i ens han donat molts diners. Potser caldria rebaixar impostos i no que ens sobressin diners. Ens abstindrem, igual que ho vam fer-ho en el punt que vam portar a ple el mes passat, amb tot el tema d'inversions, amb tot el tema que dèiem de com reaccionarien, no? Tenim un pla que a més ha estat molt treballat, no podem negar-ho, s'ha d'agrair molt la feina de les tècniques, els tècnics i tot el personal. És una eina que ens ha d'ajudar a dur a terme tots els projectes que s'hi han reflectit i donar resposta a aquestes demandes, els neguits, les necessitats i els interessos del futur d'aquest municipi. Que no es perdi aquesta transversalitat i aquest treball transversal, perquè penso que és una de les virtuts o una qüestió absolutament necessària en tots els àmbits. Al novembre ens van presentar aquestes modificacions pel 2022 i ara ens trobem en altres modificacions. Evidentment, són les seves modificacions i la seva reorganització al respecte. Sent coherents al que ja vam votar al novembre, tornarem a votar el mateix. Nosaltres hem parlat amb diferents restauradors. Segons els restauradors, alguns no hi estan d'acord. Vostè ha dit que havien parlat amb tots, que tots estaven d'acord. No és així. Nosaltres volem esperar a veure quina és la resposta dels restauradors i llavors, en funció d'això, dictaminarem el què. M'afegeixo a la felicitació de la senyora Anna Maria Leiva pel reconeixement que se li fa de Premi Mussola 2022, tota la seva feina de manera altruista en totes aquelles causes solidàries i socials que porta anys fent-ho. I també felicitar per l'altre cantó el Premi Mussolada en els comerços i la restauració del nostre poble, per ser-hi sempre, per donar vida als nostres carrers, en definitiva per aixecar la persiana cada dia amb el seu millor somriure. Jo crec que aquí són els dos estats, no? que violen aquests drets humans i aquests drets no reconeguts, amb anar donant a aquesta pobra gent, no? que van d'un cantó a l'altre i que les dones s'empoderen perquè són les úniques que tenen les eines i són les úniques que dictaminen les lleis que hi ha en aquell moment, en l'aquí i ara. Sobre unes modificacions dels contractes, la primera en concret és de la pista coberta, de quasi 54.000 i pico d'euros, pràcticament un 10% del pressupost, i una altra semblant al tema, unes altres modificacions, en aquest cas de la via ciclista, tant de la passarel·la com de la via ciclista en concret, una d'un quasi 25% més del pressupost i una altra de quasi un 12% del pressupost.